L'any 1941 va néixer a Sants, el seu estimat Sants. Mireu si l'estimava, que quan va complir 70 anys es va fer una geganta del barri per anar a fer xerinola amb tota la gent. Després de començar artísticament com a actriu, era una comedianta de cap a peus, amb molt sentit de l'humor, el 1965 debuta com a cantant i ja no es va aturar. Va arribar a publicar 42 discos, més que el mateix Bob Dylan, per ara. Va portar el català a tota mena d'estils musicals. Ja només li faltava fer reggaeton. Es caracteritzà per no cantar cançons pròpies, però potser no li calia perquè cantava de meravella. Va arribar a fer una gira pels Estats Units amb la cobla de la Bisbal i amb el català de Senyera i passant de Sants a Nova York.